Més d'un milió de passatgers passaren per l'aeroport de Palma el mes passat. Tot i la caiguda de l'1,2% respecte de fa un any, és la segona vegada que Son Sant Joan supera el milió de passatgers al novembre. Enguany, el nombre de viatgers ha crescut un 2,3%, fregant els 29 milions, i es preveu que el 2019 es tanqui amb una xifra rècord. Pel que fa a l'aeroport d'Eivissa, puja el nombre de passatgers tant al novembre com en l'acumulat des del gener, sumant en total prop de 8 milions de persones. Xifres també en positiu a l'aeroport de Menorca, que acumula més de 3 milions de passatgers fins al novembre, amb un increment de l'1,4%.